Des d'avui mateix, les persones empadronades a Canovelles i majors de 16 anys ja poden votar els pressupostos participatius 2018-2019. Ho poden fer de manera presencial als equipaments municipals o bé a través del web de l'Ajuntament. En total, hi ha 9 projectes diferents, entre els que s'inclouen comprar un vehicle d'ús compartit per les entitats, canviar les finestres del local, posar jocs infantils a la plaça de les Cultures o fer arranjaments al centre cívic La Quitxalla. Posar una zona verda entre l'església i el centre obert. Una altra de les propostes era posar bucs o gàbies, diguem, per les entitats aquí a Can Palots, no? Una altra de les propostes era canviar els trajos dels Reis i, per últim, era una compra de neveres per quan es fan festes a les entitats. Com veieu, hi ha propostes de molts diners i de menys diners, i la idea és que si surten de molts diners, doncs només fer fins a arribar als 40.000, o bé si surten poques de menys quantitat és fer totes les de menys quantitat fins a arribar als 40.000 euros. Aquest és el primer any que Canovelles realitza aquest procés participatiu. És per això que parteix d'unes propostes ja donades. Però la intenció és que l'any vinent sigui la ciutadania la que proposi i voti les iniciatives que s'inclouran dins els pressupostos participatius. Aquesta edició és una edició que s'ha volgut plantejar com a molt d'aprenentatge i de pedagògica, en el sentit de que amb el temps també que hi havia, doncs tot el procés hi havia potser massa llarg, i el que s'ha proposat és ja a partir d'unes propostes que ja estaven recollides, procedents de la pròpia ciutadania, de les entitats, que l'Ajuntament ja tenia, i el que s'han fet és validar econòmicament i tècnicament, i seran les que es posaran a votació. Els ciutadans de Canovelles podran votar fins al 9 de novembre. Un cop es recollin els resultats, es duran a terme les propostes més votades fins a arribar a assolir els 40.000 euros previstos.